classes! Què tal? Som els alumnes del Col·legi Genovès. Estem molt contents perquè aquest any celebrem així la trobada. A on? Ai, esteu de joque! On va ser? En el nostre poble, en Genovès. I per això volem convidar-vos a tots a que vingueu al nostre poble, Perquè serà un dia molt especial. No hi ha que quedar-se a casa i el bon temps hi ha que aprofitar. Torna aquesta és la trobada i al Genovès hi ha que anar. Serà una bona experiència on viurem tots els germanos. Serà una bona experiència on hi haurà molta diversió. Podem anar la família, podem anar també els amics, la comarca, la costera i també els nostres veïns. Parla sempre en valencià perquè és molt divertit. Parla sempre en valencià, ens agrada a tu i a mi. Sense dubte, parlarem en valencià, sense dubte, esta llengua ens agrada. Parla sempre en valencià perquè és molt divertit. Tots volem que aquest dia sigues molt feliç. Així que vine, ja no penses més. Vine a la trobada, parla en valencià. Recordeu, us esperem a tots a la trobada del Genovès. Vingueu, de Roga i Llanera. També de Vintes de Batxeta i Arnau. I de Moixent i Pont de la Forera. Sí, també vindran els de la granja, no? Ho saben els de Vallada i Novetat? Clar que ho saben i també ho saben els de Canals i Algueres. Ens faltaven els de Montesa, Xàtiva i la Llosa de Ranes. I els de la Torre, Torrella i Vallès. Tots els de Vintes de Genovès. I també vindran alguns de la Canal de Navarrés. Tots els nostres grans autors han lluitat per el valencià. I nosaltres a l'escola ho també ho fem sempre molt agrat. És la llengua dels meus iaios